Benvinguts, benvingudes a Cobertura Carnaval 2020. Ja estem aquí, feia temps que ho reclamàveu, dèieu quan comenceu, quan arrenqueu, doncs ja estem aquí. Un any més tensa la cita amb la nostra cobertura carnaval de Ràdio Ciutat de Tarragona. Arrenquem programa, arrenquem setmana i avui ho fem com cada any amb els Reis del Carnaval. Benvinguts. Hola, gràcies. Gràcies. Que ara coneixerem qui són ells, són les comparses guanyadores de la passada edició, d'una banda Sinus Esport i per altra banda Som i Serem Urban Style, que ens vindran a explicar tots els detalls de com encaren el carnaval. Us sembla si comencem? Perfecte. Endavant. Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio carnavalera de la ciutat. Doncs molt bones, això és a Cobertura Carnaval 2020, un any més a Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio carnavalera de la ciutat. Ja tornem a estar aquí amb aquesta nova temporada, fent tota la cobertura i tot el seguiment del Carnaval de Tarragona. Avui, com us ho deia, tenim el sèquit reial, d'una banda el sèquit del rei Carnestoltes, per part de la comparsa Sinus Esport, amb Edgar Ordóñez com a rei Carnestoltes. Hola, benvingut. I per altra banda tenim el sèquit de la reina, la comparsa Som i Serem Urban Style, amb Mireia Samper i Laura Pérez com a responsables. Benvingudes. Hola, bona tarda. I la reina concubina, la Bianca García. Bona tarda, gràcies. Ara sí, si us sembla, anem començant ja a desgranar la passada edició, analitzant aquesta victòria. D'una banda, la temàtica samurai de Sinus Esport, que us feia obtenir la primera posició en el concurs de comparses 2019, amb 995 punts, i fins i tot vau tindre un gran guerrer robotitzat. Explica'ns una mica la vostra posada en escena. Sí, la verdad que era una temàtica de la que teníamos mucho tiempo que queríamos sacarla, ya que hemos hecho una fusión de la Academia de Baile Corea de Karate, y ha sido una temática que hemos disfrutado mucho todos. Y sí, sacamos nuestro samurái, gran guerrero samurái, el cual se movía. Y sí, pudimos ver una comparsa muy unida y que disfrutamos todos juntos. Mm-hmm. Ara em sembla que començarem a veure imatges també de la disfressa que avui tenim aquí representada per part d'una de les membres de la comparsa, la Verònica Motera, amb aquests detalls, no? Tot molt... metal·litzat, no? No em sortia la paraula, amb aquest màscara guerrera. Explica'ns una mica els detalls. Sí, bueno, intentamos hacer un tipo guerrero samurai, el cual, bueno, solo hay que verla, es muy brillante, el cual teníamos varios colores en la rúa, teníamos color dorado, muy brillante todo, que resaltaba mucho, y nada, fue una temática que dio mucho juego y a la gente le gustó mucho. Molt bé, estem veient imatges també de la rua. Suposo que la coordinació de tots plegats també és un factor important, A part d'aquest estil, també tenia uns altres amb kimonos, no? Sí, exacto. También tuvimos varios trajes en el cual salían los niños pequeños vestidos de emperatrices. Teníamos al samurái y nuestra gran reina, que aquí podemos ver. Y sí, la verdad que dio mucho juego y mucho espectáculo. En el cas d'aquesta disfressa, la treballeu tot a vosaltres també? Sí, es un trabajo que hay detrás de padres, madres, niños, y el cual todos colaboran y disfrutan mucho entre nosotros. Si haguéssiu de fer autocrítica, quina cosa potser de la passada edició canviaríeu, no us va acabar d'agradar? Pues un poco autocrítica. Por mi parte, yo he echado de menos el formato de la disfressa 2. ¿Por qué? Bueno, no dejamos de ver una imagen de rey y reina. Es algo que, bueno, como bajo mi punto de vista, ha sido algo que ha dejado de verse, que era muy bonito. Molt bé. I en segona posició al concurs de comparses 2019 i guanyadors també de la disfressa d'or 2019, que després en parlarem, per tant, doblement felicitats, la Meca Tilili, la guerrera africana, no? La temàtica de Som i Serem Urban Style, amb 959 punts. Una temàtica amb un missatge reivindicatiu, també. Sí. Doncs sí, vam anar d'africans, dins de la tribu africana, abans vam centrar en aquest personatge de la nostra guerrera Meca Tilili, i bueno, ens va donar sort, perquè una concubina i una disfressador, doncs, més que satisfetes. Un missatge, però també, suposo que ho vau seguir, que algunes crítiques va tindre, no?, per gent que comentava que més enllà de la temàtica potser us havia fet guanyar el missatge, el feminisme... Bueno, jo crec que crítiques sempre n'hi ha. Nosaltres sabíem que, bueno, possiblement... Igual que tothom, hi ha persones que els agrada més, hi ha persones que els agrada menys. Crítiques sempre n'hi ha, les crítiques són bones, de les crítiques també s'aprèn, doncs, moltes vegades. Jo estic molt contenta, cada vegada que ho miro, cada cop que miro el dia de la disfressa, el vídeo, se'm fiquen els pèls de punta. Nosaltres volíem recrear un fons de la sabana africana i que els nostres ballarins i la nostra Meca Tilili estiguessin ballant
sobre el fons, darrere, i crec que això és el que va passar i per lo que sembla ser el jurat ho va entendre. Si hi ha altra gent que no ho va entendre, doncs... Ara estem veient també imatges de la vostra participació a la rua. Expliqueu-nos vosaltres també la vostra composició. Ara estem veient també a una de les vostres membres, la Natàlia Ossa, amb la disfressa avui aquí exposada. Com estava composada? Quins colors? Quins materials? Bueno, pues estaba compuesta, como bueno, más o menos se puede ver aquí, todo eran telas africanas. Nos basamos un poco, bueno, en esto, en África. Sí que es cierto que no éramos la parte central de África o no conseguimos las supertelas que a lo mejor todo el mundo esperaba, pero creo que lo hemos logrado, ¿no? Porque si hemos ganado una disfresa y un segundo premio, por algo será. Bueno, estaba todo muy, muy ambientado en África. La carroza mediana constaba de lo que era la sábana africana, iban la, bueno, una olla africana, todas las niñas... Bueno, es que creo que fue todo un conjunto, los maquillajes, todo hizo mucho. Luego llevamos un grupo de baile espectacular. El grupo de baile era com a més guerrer, no? Era la part més guerrera, la part més que suposo que donava a entendre la part que acompanyava més a la Mecatilili, no? I després la resta de la comparsa doncs, era més un tratge potser, més orientat a com a una tribu africana, amb els aquells cols, doncs, van portar els hula hoops, van voler portar-ho tot. Dins del carnaval, doncs, bueno, doncs, clar, que es vegi que és carnaval, no? Buscàvem alguna cosa per motivar-nos i per inspirar-nos i llavors això ho has d'adaptar després a el que és un carnaval. Però nosaltres segueixo dient que, tot i que les crítiques que hem obtingut, que han sigut moltes, que han sigut moltes, que la veritat és que és una pena, no? Perquè nosaltres sempre estem dient que enhorabona a tots, felicitant a tothom, després guanyes tu i te trobes aquestes crítiques, però jo segueixo dient que estem super orgulloses, super contentes de la feina que vam fer. Això és important. I vam guanyar nosaltres. I escolteu, un fet peculiar va ser aquest resultat, no? A la disfressa d'or vau quedar sinus primers, vosaltres segons, però després al revés. Just us vau intercanviar les posicions, això sí. com ho heu encaixat? Jo ho vaig trobar molt graciós. Això us ho repartiu una mica, no? Jo ho vaig trobar, no sé, m'ho va semblar molt bé, també. O sigui, la seva disfressa d'or també era molt bonica, era molt espectacular. Estàvem ahir, suposo, també... Nosaltres també te pots fer una idea, el jurat és el jurat, però jo me recordo el dia de l'assaig, no? Com vam assajar, te pots fer una idea més o menys del que veus, del que porten els altres, i a la rua igual. Tu veus els tratges dels altres i jo el moment que els vaig veure ja vaig pensar que si no es guanyava segur. Vosaltres des de Signos Esport, quina valoració fèieu de l'altra comparsa? Sí, jo crec que fue un premio más que merecido, la puesta en escena que hicieron un espectáculo impresionante, increíble. Y bueno, supongo que desde el otro punto en la Rúa de Artesanía, pues el jurado valoró otras cosas. Se vio más una variedad de trajes, de bailes, y bueno, se basó en eso y supo repartir el premio. Edgar Ordóñez i Bianca García, rei Carnestoltes i reina concubina del 2020. Si us sembla, presenteu-vos perquè coneguem una mica qui sou, quina edat teniu, on viviu... Volem saber tot de vosaltres. Empiezo yo? Sí. Doncs jo sóc la Bianca, sóc de Tarragona, ciutat. Ja havies passat per aquí, també. Ja havia passat per aquí, amb les compis. I tinc... Cal dir l'edat? No, tinc 36 anys, sóc mare dels crios i sóc treballadora social i formo part de Som i Serem i Urban Style des de que es van fusionar. Encara que... És la veu de Mecatilili. Encara que jo durant uns quants anys ja estàvem Som quan la Laura va ser reina. Molt bé. I tu, Edgar? Vale, jo soy Edgar Ordóñez, tengo 23 años, un poco joven. Y bueno, yo me dedico, trabajo como operador de planta en el complejo químico de aquí, Tarragona. Y nada, bueno, mi vínculo con Signos empieza desde bien pequeñito, cuando formo parte de la Academia de Karate con Paco Fiori. Y desde entonces, bueno, no he dejado de salir en ningún acto, no me he perdido ninguno. Y este año me ha tocado jugar este rol. I nada, aquí estamos. Què suposa per vosaltres encara aquest repte de ser el rei i la reina del carnaval? Bueno, és una responsabilitat, sens dubte. Abans, amb les converses que tenim l'Edgar i jo, doncs, sens dubte, és una responsabilitat. Primer perquè la nostra gent ha posat per nosaltres i no us podem fallar. Nosaltres portem molta gent al darrere, amb la qual aposta a tope i està treballant molt dur perquè nosaltres, a partir de la setmana de carnaval, comencem a brillar com a reis de Tarragona, així que és molta responsabilitat, però ens en sortirem. Sí, para mí es una gran oportunidad que me han dado y nada, supongo que la defenderemos y disfrutaremos todo lo posible y haremos que la gente disfrute también con nosotros. Com a rei i reina, quines reivindicacions faríeu per a la ciutat i per al carnaval?
ens esperem a que vingueu al pregó i allí veureu les nostres reivindicacions. Allí tenim la llengua suelta, eh? Sí. Ens esperem. Allí és molt bé. Enguany, a més de poder optar a guanyar entrades dobles per la gala Disfressador, tenim, mireu, quines fantàstiques tasses que hem fet de cobertura carnaval. Gràcies. A veure, un primer pla, aquí que es vegi. Heu vist? La tassa oficial del programa, que la podeu aconseguir vosaltres, eh? Escolta, vosaltres voleu una tassa d'aquestes tan xules que hem fet enguany, de la cobertura carnaval? Oh, sí. Una per cada comparsa? Vale, però us ho teniu que currar una mica. Això t'anava a dir, això tindrà... Hi ha un trampa, segur. Clar, home. Jo us convido a jugar vosaltres. Després farem el concurs amb els oients, eh? Què us sembla si fem el clàssic joc de canta la paraula? Jo us dic una paraula i vosaltres teniu que... Jo volia fer amb les dues comparses, però com que esteu desiguals, no? Mm-hmm. Si us sembla, fem aquesta banda i aquesta banda? No, rei, no, reina. Rei, reina. Rei, reina. Sí, reina. Sí, reina. Sí, sí. Va, sí. Doncs vinga, reina i ja en tindria, reina. Tindria prou. Clar, sí, sí. Elles així s'eviten cantar. No saben, eh? Va, ja vam aprendre de l'any passat. Ja vam, no? Jo me va. A veure qui aconsegueix més cançons amb cada una de les paraules que diré, vale? O l'Edgar, el rei, o la Bianca, la estem la molt concentrats per cantar. Vinga, un pla d'ells dos, a veure qui aconsegueix. El primer que sàpigui cançó, que la canti, vale? I després rebota el següent. Vinga. Va, cançons amb la paraula mundo. Un mundo ideal, un mundo, tío, que pate, no sé. Canta. Esta era bien buena. Una, dos y tres. Un mundo, mundo ideal. Ay, ay, ay. Yo no me sé, solo me sé el estribillo. Más canciones. Mundo. Es cuestión de que anigueu rebotant, ¿eh? Joder, como para ir a un concurso tú y yo, juntos. La Mireia, ah, vostè no volia participar. Venga, va, canta, canta. Senyora directora. Si canto, guanyo jo la tassa. Val, vera. Venga, va, canta. Mundo. Mundo, mundo, mundo. World, mundo. Se'ns cau la pasta de les xaques. Sona molt. No ho sé, ara mateix jo em quedo amb lapsus total. La Mireia sabe, eh? Enfoca la Mireia que canta. Ah. Que canta la Mireia? No la, la tengo. El mundo. Esta, nina, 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 niento. Vale. Una a un, eh? Empatats. Va, més cançons amb mundo, i si no passem la següent paraula. Ah, bueno. En anglès serveix? En anglès? Ui, ui, que anem amb anglès. Around the world. Molt bé, Mireia, no volia jugar, però trobo que guanyes tu la tassa. He de guanyar perquè he dit dos, eh? De moment tenim dos per Som i Serem, una per Sinus Esport. Cançons amb paraula beso. Por un beso de la flaca, daría lo que fuera. Vinga, dos a dos, dos a dos. Més cançons, beso. Ah, al partir un beso y una flor. Loco, por un beso tú. Muy bien, es que ay, te está guañando el rey, te está guañando el rey. Un beso y una flor. Un beso y una flor, ya lo he dicho. Pero la de cantar. Ah, ¿le he de cantar? Sí. Al partir un beso y una flor. Vámonos. Vinga, empatats a tres. Un beso. Por un beso tuyo. ¿Esto cuál es? De la Rosarito. Un beso tuyo, tuyo. Vinga, va, una tassa. Un beso tuyo, tuyo. Vidal, bésame. Després recordem que... Farem un brindis a la vostra salut. Ah, sí, i tant. Que som molt de brindar, foto, el rei i jo. Que no se'ns oblidi, també. Seguim analitzant, no? Perquè amb Sinus Esport i Som i Serem, que són les comparses que avui ens visiten. Com heu començat ja les dues comparses a preparar aquest regnat conjuntament? Ja porteu, suposo, que molt de temps, no? Nosaltres vam... Nosaltres vam, bueno, vam enganxar. Normalment, quan acaba un carnaval, ens prenem com un mes així, una mica de desconnexió, i arrenquem. I aquest any, el fet d'haver guanyat, doncs no vam descansar. Vam decidir enganxar un carnaval amb un altre, llavors és que portem molt de temps, i així ja a nivell començant a fer coses i tot, potser des del... Julio, no sé. Sí, des de l'estiu, potser. Doncs ara de seguida trucarem, si podem anar trucant també al rei del passat carnaval, l'Agustí Puguet, perquè també ens agradaria que ens doni consells, no?, de com van viure ells el testimoni del passat carnaval, i vosaltres pugueu rebre aquests consells. Si hem de parlar de regnat, expliqueu-nos també una mica el que suposa per a la ciutat, no? Perquè el regnat ja es fa anys que es viu. Abans comentaves, no?, que el passat carnaval el rei i la reina ja no van sortir a la Disfressador, es va fer una gala especial nova. No sé si això aquest any se manté, es manté? Sí, sí? Se mantiene. Sí. Molt bé. En el cas de Sinus Esport no vau voler participar l'any passat, per quin motiu? No van participar? A la gala del rei i la reina. A la gala del rei i la reina. Que no pudisteis ir. No vau poder anar. Sí, sí, no fa a la nova gala, la de l'arribada del rei i la reina. No tinc ni idea. Vale, no tinc ni idea. Enguany es manté, no?, aquesta gala, sí. Doncs?
Sí, vale. I convidem a tothom a anar, perquè és es un espectacle. També el... No, es fa al Teatre Tarragona. Ah, clar, el Teatre Tarragona l'any passat es va fer al I es faran dos passis. Vale. Tenim la trucada. Agustí Puguet, molt bona tarda. Bona tarda a tots. Rei Carnestoltes del passat any. Estem sí. avui amb els nous reis, els que t'agafen el relleu. Explica'ns tu com vas viure el regnat, com vas viure l'experiència. Enhorabona a la Bianca i a l'Edgar. Moltes gràcies. Molt, que us ho passeu genial, que és un moment únic, que són pocs els elegits i que teniu un privilegi enorme. Bueno, la meva experiència ha estat, bueno, que crec que és el que m'ha passat més gran en la meva vida i que, bueno, sempre ho recordaré amb molt de carinyo i una cosa excepcional per mi. Sí, sí. Molt bé. Avui no ens ha pogut acompanyar la teva concubina, la Raquel Requesens, a qui enviem una forta sí. abraçada. Quins consells sí. podríem donar al rei i a la reina? Jo, sobretot, com que jo també he sigut jo, quan hem vist l'Agustí de rei amb plomes, amb la corona, amb capes, amb tot el que portava, però era jo mateix. I crec que la base de tot és que siguis tu. Que tu ho sentis, que ho transmetis, que siguis proper, que l'emoció que tu tens la contagis. Saps? Ara, quan ho parlo, se m'emociono també. Saps? Doncs això a la gent també hi arriba moltíssim. I disfruteu molt i que passa molt ràpid. Però vull dir, sobretot, disfruteu molt, que és per uns quants privilegiats i ho sou. I enhorabona per enguany. Moltes gràcies. Gràcies. Intentarem estar a l'alçada. Com ho va fer l'Agustí? Com us va semblar el regnat del... regnat és diferent. Del clar? passat any. I cadascú pues, ho viu d'una manera. Tots sentim moltíssim el carnaval i això es nota. I jo espero l'entrada i espero allí veure's allí. El primer com cada any que estic allí espero en aquell moment tan maco, quan sortiu, i molta emoció. Que us ho passeu genial. Els preguntava les compasses. Com us vau sentir representades pel regnat del passat any amb l'Agustí i la Raquel? Totalment. A més, quan vam veure sortir l'Agustí en aquella preciosa capa on estàvem tots representats. Tots els logos, no?, de totes les compasses. Sí. Molt allí érem tot. Tot un detallàs. Sí. Agustí, vosaltres, a Nou Ritme, torneu a concursar enguany. Sí. Això últimament passa molt, eh? Que regneu, guanyeu, regneu... Això vol dir que enguany guanyareu? No ho sabem. A veure, tothom fa molt bona feina. Tothom ho dona tot. Jo admiro molt el treball de tothom. Tothom dona el màxim. Després guanya qui guanya. I estem molt orgullosos d'aquests quatre regnats que hem aconseguit, però de veritat, la feina que fa tothom és magnífica. Jo sempre ho valoro i sempre ho poso, sobretot davant de tot, perquè és la rua la fem tots. I l'any passat la van fer per mi totes les compases, enguany la fan pels nous reis, i és una feina molt a valorar i molt a, no sé, a tenir en compte, saps? El que passa és que doncs, cadascú té un estil de treballar, un estil de fer, unes idees, i esperem doncs, bueno, doncs, ser nosaltres i que agrada a tothom. Si guanyem bé i si no, doncs, bueno, les ganes sempre hi són, no ens falta mai. Què esteu preparant per enguany des de Nou Ritme? Quina és la temàtica d'enguany? El que passa és que bueno, tenim una miqueta sorpresa i amb sorpresa es quedarà. Ah, molt malament. I serà una miqueta fins al 16 de febrer, quan hi hagi la disfressa d'or, que hi haurà una mica el tastet de com serà Nou Ritme 2020. Jo que havia aconseguit ja des de l'any passat que tothom me digués les temàtiques, vosaltres no me la direu. Sí, em sembla que som els únics, però bueno, també som... Ah, sou els únics que no ho direu. I doncs, bueno, doncs això. Però bueno, volem celebrar els 10 anys perquè uh-huh. estem molt contents de la trajectòria, de tot el que s'ha aconseguit, estem molt satisfets, molt agraïts i pues, serà pues, un any de celebració. Doncs, Agustí Puguet, moltes felicitats pel passat regnat, a seguir gaudint amb Nou Ritme aquest any novament concursant, i gràcies per haver entrat avui al programa. Moltes gràcies a tots i molt bon carnaval, i a viure a la tope, i ser feliços que la vida passa molt ràpid i aquests moments s'han de viure intensament. Moltes gràcies. I no deixem gaire lluny el telèfon, ara estàvem veient aquestes caixes, que són les protagonistes del concurs. Ja sabeu que podeu enviar un WhatsApp al 622 39 67 00 per concursar amb nosaltres. Entrades dobles per la disfressa d'or, també les tasses del programa. És molt fàcil, envieu aquest WhatsApp, nosaltres traiem paperet per a que un de vosaltres entri a concursar. Vale? Doncs vinga, tenim ja nom. Xènia Oliver. Truquem a la Xènia Oliver perquè concursi amb nosaltres. Vosaltres, si haguéssiu d'escollir capsa, quina escolliríeu? Rosa. Vermell. Ah, doncs a veure què farà la Xènia. Xènia, bona tarda.
Hola, bona tarda. Estic trucant, sóc Adrià Requesens, et truco des de Ràdio Ciutat de Tarragona, des del programa Cobertura Carnaval, perquè acabes de ser escollida per concursar amb nosaltres. Ai, que bé. Felicitats. Havies enviat un WhatsApp, no? Sí. I per què? Per què s'has enviat el WhatsApp? Doncs perquè, bueno, ja fa anys que participo al Carnaval de Tarragona i molt bé. De les èpoques més esperades de l'any. A quina comparsa? A la comparsa Patada. A la comparsa Patada. I el programa el segueixes habitualment cada any? Més o menys. Ah, doncs ja podem trucar un altre. Molt malament ens has de seguir. Bueno, vinga, doncs saps la dinàmica? No. Tenim tres capses, una blava, una vermella i una rosa. Has d'escollir una d'elles per a concursar, a veure què te toca. Vale. Quin color escolleixes? El blau. El blau? No. Doncs vinga, a veure què t'ha tocat. Doncs mira, t'ha tocat prova. Prova. Prova, eh? Vinga, a veure quina prova t'ha tocat. Doncs diu així, cal que encertis almenys dos de tres cançons que sonaran, però la dificultat és que les cançons sonaran de forma inversa, invertida. Doncs vinga, anem amb la primera. T'ajudaran, diuen les comparses que estan avui. Estan en el sèquit reial del rei Carnestoltes i de la reina concubina, les comparses Sinus Espori, Som i Serem. Escoltem la primera? Vinga. Xènia, quina és? De la Rosalia. Molt bé. Quina? Milionària? No, sobresura. No. A veure, canta. Con altura. Comprovem? Molt bé. Escolta, ja tens un punt, eh? Només te falta una altra. Escoltem la següent. I tant. Endavant. La parem? Quina és? Ni idea. Per aquí? Algú sap? Nosaltres... Jo crec, me parece que sé quién es la cantante. Sí. Tu saps qui és la cantant? No. No? No, no. Vinga, comodín de les comparses. Comodín de los Reyes. Comodín del carnaval. És Alaska. Sí, sí, jo crec que... Alaska. Ells te diuen Alaska. Tu, què dius? Vull dir, et fies d'ells? És la resposta que dones? Sí, i tant. Doncs Alaska, comprovem... Molt bé, Alaska. Escoltem la tercera. Vale. Vinga, endavant. Per aquí sembla que ho saben. Ai, ai, ai. Quina és? Xènia? No sé. Què diuen per aquí? Creiem que és Jordi Dan amb la barbacoa, no? A veure, comprovem. La barbacoa. Molt bé! Ai, aquests comparses que tenen, clar, la sentiu cada any, no? En totes les rues, doncs se'ns van... La barbacoa, no la posem a pa, eh? Escolta, Xènia, havies d'encertar dos, per tant, moltes felicitats. Gràcies. Entres en la llista de guanyadors per a fer els sorteig d'entrades del nostre concurs i t'emportes també la tassa per haver participat. Ole! Això sí que has de vindre a la ràdio a buscar-la, eh? I a fer-te foto. Vale. Doncs vinga, escolta, tu te disfresses per Carnaval? Segueixes participant amb la Patada o havies sortit, havies dit? I tant. Sí? Cada any. De què anireu, la Patada? Sí, home. Bueno, esteu convidats, vindreu. Enguany esteu amb els Peripatètics, no? Sí. Ah, doncs ja vindreu a explicar-nos-ho. Ja us ho explicaran. Molt bé. Jo no vull ser la víctima. La responsable, no? Exacte. Que després ells facin com a l'Agustí, que mutis a la gàbia. Doncs, Xènia, moltes felicitats.
Moltes gràcies. I a seguir-nos en el programa. Gràcies. Sí. Doncs anem acabant ja l'entrevista. Sinus Esports, som i serem. Estàveu explicant que ja esteu coordinant-vos, assajant per al proper carnaval. Vosaltres què esteu preparant? Quina posada d'escena, quina temàtica o quina ambientació? Bueno, ara lo más importante es la llegada de Edgar y Bianca el miércoles. Bueno, que es lo que por lo que más apostamos este año, ¿no? Bueno, se hace en el teatro, rey y la reina, sí, se hace en el teatro Tarragona, como ha comentado antes Mireia, dos pases, uno a las 7:30 y otro a las 9:30, por un módico precio de 2 euros la entrada, o sea que voy a venderlo. Okay. Y nada, se han hecho dos pases, ya que el teatro Tarragona es más pequeñito que el Palau, y bueno, esperamos que venga todo el mundo y que pueda disfrutar, yo creo que de dos reyes magníficos que vamos a tener, con unos grupos de bailes súper preparados y esperamos estar a la altura, no sé, ya. Con sí, altura, con altura, altura, ¿eh? Con altura, altura. ¿Hi ha alguna altra novetat per enguany que puguem ja anar avançant? No sé si a la disfressadora es manté un passe o... La disfressadora se mantiene igual, sí, el domingo. Sí, igual, sí. Molt bé, perfecte. Doncs, finalment, valoració general de la passada edició per part de Sinus. Bueno, para nosotros ha sido un gran año. En general, vull dir, totes les comparses, el nivell... Sí, un gran año, que las comparsas cada año se superan cada día más. El nivel cada vez está más alto, difícil de superar y de igualar. Y nada, supongo que este año será otro gran año de Carnaval de Tarragona y supongo que todo el mundo disfrutará. ¿Y alguna comparsa que desde Sinus Esport os va a impresionar especialmente? Hombre, a mí personalmente, Som i Serem. Sin duda. Ah. Merecidíssim premi. Vosaltres, quin balanç feu del passat carnaval? Nuestro rey. I d'aquest nivell que cada vegada... No és per quedar bien. Es que es muy complicado. O sea, es que cada vez es más difícil. No son las 15 que quedan, es que cada vez son las 16, 17, 18... Cada vez está más complicado todo. No sé. No, jo crec que ens hem de donar l'enhorabona als uns als altres per lo complicat que ens ho estem ficant. O sigui, és que és molt complicat, és el que diu ella i és el que diem cada any. O sigui, és que arriba un moment que te planteges inclús, és que quedar entre els 15 primers ja és complicat. Precisament, no va quedar entre els 15 primers i va ser un tema una mica també comentat, que va quedar fora els Amics de la Peralta. Mm. Això com ho vau rebre? Bueno, una pena. La verdad es que... Va fer molta pena. Una lástima. Bueno, es una comparsa de hace 25 años, si mal no recuerdo, y bueno, es una pena, que a todos nos ha pasado también. A Som i Serem, bueno, Sinus no... gracias a Dios, a nosotros también nos ha pasado y es muy duro quedarte fuera de los 15, implica que al año siguiente el domingo no sales y bueno, hay mucho trabajo detrás y bueno, yo creo que duele y nos supo mal porque la verdad es que hacen mucho por el carnaval y bueno, es una pena que estén fuera. Doncs Mireia Sanper i Laura Pérez de la comparsa Som i Serem Urban Style i també l'Edgar Ordóñez com a rei del Sinus Esport, a part de la teva concubina, la Bianca García, que segurament que tindreu un gran regnat per endavant. Gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a les vosaltres. Dues comparses. Gràcies. Que vagi molt, molt bé el carnaval. Igualment. Gràcies. A vosaltres, i a vosaltres també, les vostres acompanyants, les membres que han estat aquí fidedignes ensenyant-nos la disfressa i suportant durant tot el programa aquí de peu. Moltes gràcies també per haver-nos acompanyat. I els de casa, ja sabeu, cada setmana dues entregues de carnaval, els dijous i els dissabtes, cobertura Carnaval 2020, i que podeu participar amb nosaltres en el nostre concurs de caixes per guanyar la tassa del programa i també entrades per la disfressa d'or. Ens acomiadem. Fins al proper programa. Moltes gràcies.